En les revisions, les dues que hem publicat, una Nature Reviews Disease Primers, l'altra Nature Reviews Gastroenterology and Pathology, en la primera destaquem dos canvis que s'han produït en el món de la recerca i la clínica del carcinoma hepatocel·lular. La primera part de la revisió adrecem al canvi epidemiològic que s'ha produït en el carcinoma hepatocel·lular amb la disminució de la incidència pel virus de l'hepatitis C degut als tractaments antivirals i l'augment de la incidència per la esteatopatitis no alcohòlica secundària o obesitat i a sobrepès que és endèmica a Occident. La segona àrea que toquem és la revolució que hi ha hagut en el tractament del carcinoma hepatocel·lular avançat en els passats 10 anys. Des de l'any 2007, sorafenib era la droga principal i ha tingut una primacia fins al 2020, malgrat que hi ha hagut altres tractaments eficaços, però en aquest 2020 s'ha publicat l'article en què atezolizumab més bevacizumab és superior a sorafenib en primera línia avançat. I això ha revolucionat el maneig de la malaltia, ara està establert aquest tractament en combinació com a l'estàndard i això té unes implicacions a altres estadis de la malaltia. Doncs això enllaça amb el segon estudi que hem publicat a Nature Reviews Gastroenterology and Pathology, on hem revisat tots els tractaments locoregionals que s'estan actualment utilitzant en el carcinoma hepatocel·lular en estadis inicials i intermitjos. Durant 15 anys, radiofreqüència ha estat l'estàndard en estadis inicials no quirúrgics i quimioembolització en estadis intermitjos. Hi ha hagut en cada una d'aquestes dues àrees entre 15 i 20 assajos clínics que han mostrat que altres tractaments, per exemple microones, amb estadis inicials o inclús radiació interna, poden tenir una utilitat, però els dos tractaments estàndard es mantenen i el que està emergint altra vegada és que els tractaments actuals, per millorar-los, els tindrem que combinar amb tractaments sistèmics. Per tant, en els propers anys el que es veurà probablement és un canvi en el maneig de pacients en estadis inicials i intermitjos, on hi haurà assajos que combinaran el tractament locoregional amb el tractament sistèmic amb immunoteràpia. I esperem que els resultats d'aquests assajos suposin una nova millora, un nou benefici amb els pacients amb estadis intermitjos de la malaltia. Moltes gràcies.